Sobre això, avui hi ha una bona notícia. De savis és rectificar, el govern ha entès que havia comès un abús. Un abús. Sotmetent a informació pública l'avantprojecte de llei, filesborrany del projecte de llei, només durant 7 dies, i aquesta setmana n'ha acordat el perllongament de la informació pública fins a 15 dies. És una petita novetat que indica que, pel que fa als diferents greuges que es podien formular respecte a aquesta macrollei, llei de lleis, modificació de tantíssimes lleis, un, el de l'error de forma més flagrant, ha sigut parcialment rectificat. N'hi ha d'altres, no? El de la homogeneïtat pel que fa al tràmit a l'hora de les modificacions, per tant, el de l'oportunitat o no d'una llei d'aquestes característiques, calaix de sastre, on s'hi posen tantes coses com la modificació de 80 lleis, i en aquest sentit queda clar que en els termes que ha sigut sotmesa a informació pública, aquesta és una llei que conté molts abusos, que conté rectificacions impròpies, que conté càrregues ideològiques que no són allò, simplificació administrativa per afavorir l'activitat empresarial, sinó que són una altra cosa. Si de veritat, de veritat, de veritat, torno a la retòrica, aquesta fos una llei pensada en termes d'ajut i facilitació de l'activitat emprenedora, d'eliminació d'obstacles perquè es pugui tramitar més ràpidament l'establiment d'activitats econòmiques creadores d'ocupació, com que això és el que el país demana, estem d'acord, el nostre grup parlamentari diria, som-hi, estem d'acord en això. Ara, aquesta llei conté tantíssimes altres coses, tants canvis de rumb, tants canvis de model, tantes reorientacions que podrien significar retrocessos flagrants pel que fa a aspectes fonamentals del model de desenvolupament urbanístic, territorial, ambiental, econòmic del nostre país, que es fa molt difícil a dia d'avui entendre la dinàmica engegada per un encara no nat projecte de llei.